Fa més de 300 anys que els berguedans pugen al Santuari de Queralt durant la festivitat de Sant Marc. Serà demà dimecres al matí, coincidint amb el 25 d'abril. Es renovarà així el vot de poble que van fer els avantpassats l'any 1687, quan van haver de recórrer a la Mare de Déu de Queralt per demanar-li ajuda per tal d'acabar amb una plaga de llagosta que es menjava els conreus. Els actes de la festivitat de Sant Marc començaran a 8:45 del matí amb la trobada de la gent a les Tres Creus per iniciar la pujada al santuari en processó amb la Vera Creu. Posteriorment se celebrarà la missa al santuari i es farà el repartiment de coca i xocolata entre els assistents. Enguany es repartiran 450 coques i s'utilitzaran 70 quilos de cacau en pols per elaborar la xocolata desfeta. Aquest any les persones designades com a xocolaters d'honor han estat Quim Mas, excap de les brigades municipals de l'Ajuntament de Berga, Francesc Martínez, extreballador de la brigada municipal del Consistori Berguedà, encarregat de preparar la xocolata desfeta durant molts anys, Judit Vilaseca, l'esposa del guardià de Queralt, i Marc Artigues, una persona sempre col·laboradora amb totes les necessitats del santuari.